Actualment soc la responsable de la Secretaria de la Dona, Polítiques LGTBI i Institucional de Comissions Obreres del País Valencià. El que estem treballant en un model de protocol d'assetjament sexual i de prevenció i erradicació de l'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe en els centres de treball. Tenim aquest compromís en el nostre àmbit, que és l'àmbit laboral, incidir per erradicar les violències que pateixen les dones i en l'àmbit laboral l'assetjament sexual i per raó de sexe és la màxima expressió d'això. Estem també treballant en un projecte que volem utilitzar o posar les nostres seus, els nostres edificis que tenim arreu de tot el País Valencià al servei de les dones per fer de nexe d'unió entre les dones que estan patint algun tipus de violència i els serveis especialitzats. Nosaltres també participem del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista de l'àmbit valencià i ara una de les qüestions més detectades que tenim és la formació i sensibilització del funcionariat respecte dels drets que les dones víctimes de violència de gènere tenen reconegut. Nosaltres també formem la nostra representació legal de treballadors i treballadores, els formem perquè coneguen els drets que tenen i els sensibilitzem davant d'aquesta realitat. I la nostra tasca constant, que és la lluita contra l'escletxa salarial, contra la bretxa salarial, la diferència salarial que pateixen dones i homes. Nosaltres tots els anys traguem un informe sobre la situació sociolaboral de les dones al País Valencià, on investiguem i traiem on estan les dones, en què sectors d'ocupació, què tipus de jornades tenen, què tipus de salaris tenen, i constantment i de forma insistent les dades es diuen que tenim una discriminació salarial, una bretxa salarial de més d'un 22%, plus superior a la de l'estat espanyol.